Després de molts mesos sense ocupar cap de les quatre primeres posicions, el Terrassa Futbol Club està en disposició d'entrar de nou en llocs de play-off. Només un punt separa el conjunt de Miqui Carrillo, cinquè classificat, del quart, l'Escó. No depèn de si mateix, però tot apunta que una victòria diumenge a Nou Barris, combinada amb alguna ensopegada dels seus predecessors, portaria de nou l'equip agarenc a la zona noble de la taula classificatòria. El partit, però, serà de màxima exigència. El líder, la Muntanyesa, és conjuntament amb el Terrassa l'equip més en forma de la Lliga. Suma quatre victòries consecutives i el passat diumenge va guanyar 0-3 en un camp tan complicat com el de la Pobla de Mafumet. A la recta final de la temporada, puntuar no és suficient. No penso en un punt, penso en guanyar. Sabem que és un partit que cap al tipus de camp que ganem hem de competir per guanyar. I no, ja no es pot, especular ni en la casa ni en la fora. Aquí que especular perd, no? Perquè ja si et deixes dominar aquell camp són tots pilotes llargues a l'àrea i tens les de perdre. Llavors, bueno, ara com va el partit, però l'idea inicial és anar pel partit i guanyar. No podem buscar una altra cosa. Volem guanyar per entrar en playoff, que fa setmana que no estem. A les files de la Muntanyesa, Amantini és baixa per sanció, mentre que el defensa Sergi Pérez, amb un esquinç al genoll, és l'únic dubte per al tècnic del Terrassa, que viurà de nou un partit molt especial a la que va ser casa seva durant 9 anys. El partit començarà a les 12 del migdia i serà dirigit per Rafael Díaz Melero. El Terrassa ha arribat a un acord amb el club de Nou Barris per abaratir el preu de les entrades, que costaran 8 euros, per a tots els socis que es desplacin fins a Barcelona i presentin el seu carnet.